on my way now. Well, on my way now. Amb les persones grans de Barcelona, els 1.500 assistents a l'auditori han reviscut, 6 dies abans de Nadal, els anys de l'era del swing, l'estil musical més popular als Estats Units a la dècada dels 30 i 40 del segle passat. Prop de 400 cantaires han interpretat 13 temes, des de nadales clàssiques, espirituals, estàndards de jazz. Activitats com aquest 13è concert de Nadal de les persones grans de la capital catalana és un bon exemple del que es coneix com a envelliment actiu. Un exemple més de la vitalitat que teniu les persones grans de la nostra ciutat. La gent gran de Barcelona, jo em quedo admirada, us he de dir, de l'activitat que feu. Persones que no pareu, que us impliqueu, que ajudeu, que col·laboreu, que sou exemple a seguir, evidentment, per la resta de generacions que venim al darrere. Els cantaires de més de 60 anys han participat als 4 assajos previs sota la batuta de Montserrat Meneses. Al llarg de l'hora i escaig de concert també han actuat 2 ballarins, movent-se a ritme naturalment de swing. I la nota final l'han posada cantaires i públic, entonant conjuntament la nadala tradicional, el noi de la mare.